Il·lusió, unió, amor, família. Són conceptes que relacionen les dues festes, el Nadal i les falles. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. M'agradaria estar en el casal, en el sopar de Nadal i el dia 5 rebenta Baltasar, el nostre Reis Mag. Però enguany té que ser diferent, però per a mi és molt especial. Vull donar les gràcies per tot el que m'haveu transmitit en cada acte, per el vostre treball i la vostra entrega, als meus presidents i a la meva fallera major Pepa. Gràcies per estar al meu costat en tot moment i disfrutar en mi de tot lo vivit des de que va començar el nostre any. Demane per al 2021 que mantingueu la il·lusió per la festa. Vos espere a tots en la mateixa força que uns mesos darrere. I als meus xiquets, que estos dies de Nadal es complisquen els vostres somnis. Jo seguiré somiant en les banyes del 2021 per a que estiguem plenes d'il·lusió, salut i la vostra companyia. De tot cor, vos desitge bon Nadal, família fallera!